maco. Mira quin entorn, mira perspectiva. Mira aquest pedró. Amazing island, amazing Thailand. Mama. Esteu encantats, eh? Molt maco, molt. Ara estem arribant a la que serà la nostra primera parada, a la platja de Tong Sai. L'entorn és espectacular. És realment preciós. Anem allà, on aquesta d'aquí, eh? Una abraçada, Sawadee Krap, des d'Hunan, Tailàndia.